Zotero permet crear carpetes i subcarpetes personals per organitzar les teves referències. Veuràs que, de fet, la plataforma les anomena col·leccions i subcol·leccions. Per crear una nova col·lecció, clica a la icona de la carpeta que trobaràs a la part superior esquerra de la pantalla i posa el nom de la col·lecció. Si vols que aquesta col·lecció tingui una subcol·lecció, selecciona la col·lecció i clica al botó dret del ratolí. Escull l'opció Subcol·lecció nova. Pots canviar el nom de les carpetes i subcarpetes en qualsevol moment. Per fer-ho, selecciona la col·lecció o subcol·lecció que vulguis reanomenar, clica al botó dret del ratolí i tria l'opció Canvia el nom de la col·lecció, posant el nom nou desitjat. Si vols eliminar col·leccions i subcol·leccions, tens dues maneres de fer-ho. La primera, seleccionant la col·lecció que vols eliminar i clicant el botó Suprimir del teclat de l'ordinador. L'altra manera és seleccionant la col·lecció que vols eliminar i clicar el botó dret del ratolí. Apareix l'opció Esborra la col·lecció, que eliminarà la carpeta. En ambdós casos, apareix un avís que informa que s'eliminarà la col·lecció, però que els registres desats a dins de la carpeta no s'esborraran. Cal confirmar aquesta opció perquè es dugui a terme l'eliminació de la col·lecció. Recorda que si esborres una subcol·lecció, la col·lecció de la qual depèn no queda afectada. Però si esborres una col·lecció que té subcol·leccions, cal que tinguis present que s'esborrarà tant la col·lecció com la subcol·lecció.